Va ser un fantàstic, que has de tenir també, que és una ocasió.
saps? Se nota, eh? Ja l'he fet, tio, va, que descanso.
Sali, va, ponme Chevy con la bandera. Carlán, le digo, bueno, no, no, ¿sabes qué? Ya te la mando yo la bandera. Yo les mando aquí. Y tú, ¿y esto es la catalana? Sí, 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 esto es la catalana. Es de mi pueblo. Es de mi pueblo. Y esto es de mi pueblo. Terrorista. Que va, si és una vida de 60 anys. Se fa calques per motos i tal, saps? Va, com es diu això? Nils, però té un nom. Com la pistola. Ah, era una. Sí. No, no, i el tio? Jo no en tinc res, tio. Ara tio l'home a pitjar. Home, ara no, però quan hi havia terra lliure, per això t'haguessin pitjat, eh? Bueno, i quedem la bandida. Bueno, va, tu, però això es tancava o no? No, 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 no. Ja estava així? Sí, sí. Vaja. Això torna a anar al terra. Sí, torna a anar i ja. Sí. No, però llavors se'n puja la molla, suposo. No, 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 que està clavat aquí des de fa segles. O sigui, una diferència normal és per dintre. Ja no sé, ho ets, diu, t'estalvies, no desmolesti, vas net. El que passa és que la, si fa molta, depèn del manillar, si fa molta temperatura, pensa que... Després han de canviar puntes cada dos per tres. Segur? No, no, tinc CDA, si vols, eh?